A veure, tu l'home. És un conte, la idea d'un conte per l'ocasió, per aquest en concret, no? Que és aquest que es diu El Grumet de la Suïssa. Bé, jo he de dir molt poca cosa, només que l'acte, no he de parlar sobre el Jordi de Tinyena, perquè això ja es farà de manera sobrada a continuació, que l'acte consistirà en una entrevista i en unes lectures, tot combinat, no diferenciat com en altres ocasions, primer una cosa i després l'altra, sinó tot combinat, i que l'entrevista de Tinyena la farà la Yolanda Garcia i les lectures la Montserrat Cendra i el Florià Sanfeliu. Moltes gràcies, us deixo amb ells. L'únic procés i aquí quin porta cap amant. I que és una novel·la prou insòlita. És insòlit el personatge. El personatge és molt insòlit. El personatge que no té nom. Un ambient tancat en una societat. Les capes altes de la societat, el paper de l'església, tot plegat, se senten commogudes per la presència de l'estrany. L'escriptor de fulletons que amb aquest conviu, amb aquest company seu, i rep la visita d'un menorquí que l'informa d'un tema, vaja, està clarament d'admirador seu i tal, i l'informa d'un tema de la novel·la que li pot interessar, que és un tema de fulletó, d'una història de rivalitats i d'amors i venjances a la Menorca del Perú i tot. I llavors ell s'anima, decideix anar-se'n a veure què passa. Fins i tot alguna vegada algun escriptor ha aconseguit escriure-la, la novel·la, sense saber-lo, l'argument, i ha tingut èxit. Hi ha persones, hi ha escriptors que quan escriuen la novel·la necessiten tenir-la pensada, és a dir, han creat els personatges, han vist l'argument, saben les situacions, saben perfectament fins i tot com... Ningú no ha pogut sospitar mai que darrere aquells extensos jardins, magnífics, de factura neoclàssica, plens de glorietes i salts d'aigua, de petits laberints i estàtues d'al·lusions mitològiques, que dins d'aquell palau d'esperit napoleònic pogués amagar-se en una escola alimentada per les grans fortunes d'Europa i vestida sobre la més gran indignitat. Jo em sembla que hi ha alguns temes, quan decideixes abordar algun tema, exigeix un grau de compromís més alt que si n'abordes un altre. I també estic convençut, a més, que si l'escriptor o la persona que hi ha al darrere té alguns compromisos ètics o alguns compromisos socials, doncs d'una manera o altra trauran el cap a la novel·la, acabaran sortint la novel·la, no? Ara, aquesta és una novel·la diferent. La vida d'Ixa Cummins és una novel·la, jo crec que és un món a part de la resta de novel·les, perquè aquesta sí que neix d'una voluntat de tractar un tema que en aquell moment era molt punyent, d'una brutalitat extraordinària, que era la guerra de Bòsnia. I en concret està ambientada, com sabeu alguns, a la... Un últim joc, envolar avions de paper. És Senada la que viu més a prop que va a casa seva a buscar els fulls de paper. Ha portat també una capsa de llapis de colors. Han entrat a l'edifici empenyent-se i cap dels seus somriures ha pogut pressentir que l'ull de mort de Royan juga amb ells des d'un finestró proper. Tot és ràpid. Surt del portal corrents, s'acotxa al costat de l'avió de paper i l'agafa. I de sobte l'estreny bruscament, només un instant abans que el seu cos resti estès damunt la calçada buida. Aquest és el to de la novel·la. Jo, una de les preocupacions que tenia, la més important, quan escrivia un dia a la vida d'Ixa Cummins, era que evitar fer discursos, evitar que hi hagués opinions, evitar que hi hagués mítings dintre de la novel·la. Volia, en tot cas, que l'horror de la guerra, que és simptomàticament fixat en la figura del franctirador, d'aquest ull que persegueix a l'atzar a qualsevol ciutadà que va pel carrer, sortís d'una manera natural de la mateixa realitat. Llavors vaig crear una estructura que d'alguna manera és l'estructura del reportatge. Vol ser un documental, això a la novel·la es descobreix molt tard, però és l'estructura aquesta, és a dir, com si la càmera anés seguint personatge a personatge, un darrere l'altre, i els va enganxant i va explicant petits bocins de vida, de les petites dificultats i les grandíssimes dificultats que es van trobar aquests ciutadans amb aquesta ciutat assetjada. Agafa un personatge, el segueix...
que s'havia aixecat de la cadira baixa en què seia habitualment i s'havia tapat la boca amb la mà esquerra. L'indi de Sonora no s'havia mogut. A poc, passada la primera impressió, la noia es va anar acostant a la taula. «Toca'l si vols», li va dir don Magí. «No tinguis por, és mort i ben mort». La fineta es va situar al costat de la bèstia i va acostar la cara a les dents, però no ho va tocar. Què explicarà ara don Magí? De professor, com una activitat docent. Hi havia un conjunt de llibres de literatura catalana medieval que a mi m'interessava que els meus alumnes poguessin llegir. En les versions originals era molt difícil perquè la llengua i l'extensió ho fa difícil. I em vaig plantejar la feina d'adaptar aquests llibres al català modern estrictament per molt llegir els meus alumnes. Allò va ser acollit favorablement entre els companys. Vaig fer els grans per entendre'ns, de la qual cosa estic molt orgullós, tot i que ara mirat en perspectiva va ser una temeritat. Vaig fer el Tirano Blanc, vaig fer el Curial de Güelfa, l'Espill i posteriorment... D'un cavaller que amb absoluta impunitat doncs, fa servir una dona com a mitjancera per aconseguir nenes i jovenetes. És una història real. Sí, això anava a dir-ho. Vostè explica que un bon dia va caure a les mans un procés que s'havia fet a Barcelona d'un Ocabot, és un procés que és famós pels que estan enamorats del segle XV, com vostè. El comediant s'havia endut la seva obra. Per segona vegada perdia el fruit del seu esforç. Primer foren uns saltejadors de camins qui van treure-li de les mans el seu avar abans que en pogués fer còpies i haver-lo mostrat als escenaris. Ara, Camí tornava a usurpar-li el geni. Per què podia voler l'obra? Segurament per vendre-la a la primera companyia que trobés, o potser només volia fer-li mal i a hores d'ara els seus fulls corrien aigua avall per qualsevol rierol. No va voler atorgar-li la possibilitat de començar. De sobte, inesperadament, havia deixat de semblar-li divertit confondre'l i es proposà enllestir l'entrevista el més aviat possible. Heu vengut a sentir veritats, oi? Doncs deixeu estar el grec, digué això. A la vostra edat, si no n'heu après prou, ja no n'aprendreu. En aquestes circumstàncies, la lectura dels clàssics no us pot aprofitar, si no és per comprovar la vostra incapacitat. Un home arriba amb una vella Iseta, i ara l'autor ens explicarà quina mena de vehicle és aquest, de la Iseta, arriba a una petita ciutat a prop de Barcelona, i segons com també ho podria ser de Tarragona. És escriptor. Ningú no en sap res. Al principi en recelen, a poc, però s'anirà fent amb la gent del lloc, amb l'hostalera, la vella i tímida Aurora, i amb la cafetera, la vella i més descarada Enriqueta. Bé, no perdem el temps. Vull començar. No pot dir que no. El coronel va marxar poc més tard i el va deixar sol a l'estança. S'havia endut el quadern després d'haver escrit apenes una pàgina i mitja. Floreal va estar-se a la fonda del Conill potser una hora més en la més absoluta solitud, víctima de pensaments contradictoris. El coronel havia exhibit finalment les seves cartes i, com era d'esperar, era una mà guanyadora. Què podia fer ell? Fugir i fer-ho immediatament, oblidar-ho tot, abandonar-ho tot i agafar la Iseta i deixar-la córrer cap a la plana i no aturar-la fins que canviessin els conreus i la gent parlés amb un altre accent i tornar a començar. Era això el que havia de fer, però estava cansat d'aquest anar i venir sense més brúixola que la por. D'altra banda,